vam organitzar. T'agrada aquest castell? Molt! Tot el que he vist fins ara m'ha agradat molt. Ja saps que l'he comprat amb totes les coses que hi ha dins. I em penso que m'hi quedaré contenta. Jo també. On són les nenes? Digues que pugin d'una vegada. Em sembla que les sento córrer per baix. Aquestes criatures, no sé pas com no estan cansades d'un viatge tan llarg. Bé, ja que sou vos qui vigileu el castell, ensenyeu-vos tot allò que encara no hem vist. Tot? Ho voleu veure tot? Avui? Sí, tot. Vull que et facis càrrec de com és. Mentre el teu pare no hi sigui, tu hauràs de fer de cap de casa. Digueu, què més hi ha? Ui, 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 és molt gran. Aquí, veieu, hi ha un dormitori de dos llits. Pot ser per les petites. Aquí hi ha un altre dormitori d'un sol llit gran. Pot ser per la senyora. Bé, m'està bé. I aquest, més femení, pot ser per la senyoreta. Sí, em penso que m'hi trobaré bé. I què més? Doncs un menjador d'estiu espaiós, un d'hivern amb llar de foc, el gran sol del tron. Demà ho podrem veure. Anem a veure'l. No, ara no. Demà veurem una gran llibreria amb molts llibres antics. I aquesta llibreria té una porta de vidres. I què més? I aquests vidres hi ha escrites unes lletres. Anem a veure'l. No, ara no. Per què? Que no hi són les lletres ara. No, no, en aquesta hora no s'hi pot anar. Dispenseu, senyora, jo no m'ho vol. Des d'aquí es veu un pati. És el pati de l'Ametller. Sí, aquest altre que es veu és un ametller. Ho és, però mai ningú no l'ha vist florir. Mai. És estrany. Oh, i tant, és cosa de bruixeria. Ah, us dic que és cosa de bruixeria. Digueu-nos almenys com és tot allò que no es pot veure ara. A dalt hi ha els dormitoris dels cambrers, encara que no hi dorm mai ningú. Mai. No. No, no, no hi dorm mai ningú en aquest castell. Després hi ha la sala d'armadures, una altra per a jugar cartes, i a baix la cuina, el rebost, l'estable per als cavalls i les presons. Ah, i com són? Com són? No ho sé, no hi he estat mai, ni jo ni ningú. Doncs nosaltres hi entrarem, oi, mare? Diuen que aquesta paret tapa una escala que va a les presons. Quants anys deu tenir aquest castell? Diuen que 800. No entenc com la família que hi nascé. I vivia salvavent en totes les coses boniques que hi ha dins. Ja us ho diré prou. És que està embruixat. Embruixat? Ui, sí. Hi ha un fantasma que vaga pel castell des de fa 300 anys. Un fantasma? Després de tot, ho trobo molt natural que en un castell hi hagi un fantasma. Surt a la mitjanit. Uns s'han tornat boig de només veure'ls. D'altres han fugit per sempre més. Doncs nosaltres no pensem ni tornar-nos boig ni fugir. Si hi ha un fantasma, millor. Això del fantasma no m'ho havien dit. Mira, ens ho trobem de més a més. Dos quarts, ho veieu? Tots els que estan al servei del castell, en arribar a aquesta hora, se'n van. És veritat! I com corren? Ningú no passarà ni d'aquí. Demà, però, estigueu tranquil·les. Tots tornaran. I ara, permeteu que me'n vagi jo també. Tanta por pel fantasma? Sí. Tots els que viuen pel voltant del castell, en arribar a aquesta hora, es fiquen a nit, es tapen de cap i tot, tanquen les portes del bany forallat i no surten més. Qui han tocat dos quarts? Bé, doncs aneu, si tanta por us fa, bona nit. Sí, sí, senyora. Demà ho veureu tot amb poc i tranquil·litat. Bona nit. Ai, no, aquesta no és. Ai, que estic atabalada. Ai, atabalada. Aquesta. Ara, bona nit. Bé, la veritat és que tinc molta son. Anem a dormir. On són les pessigues? Digues que pugin d'una vegada. Nenes, feu jugar! Pugeu! Ja pugem! Què li passa a aquella dona que ha sortit d'aquí que corria com una llebre? Ens ha dit que la casa està encantada. Què diu? Diu que hi ha un fantasma. I què hi
fa? Doncs mira, el que fa tots els fantasmes. Apareixer. Com tots, surt a la mitjanit. Que divertit, que bé, que bé. Tornem un fantasma per nosaltres sola. Et felicito, quina bona pensada comprar un castell amb fantasma i tot. Bé, noies, ara amb fantasma o sense, a dormir. Ja parlarem demà d'aquestes coses. Bona nit, Margarida. Bona nit, nena. Bona nit, mare. Noi, aquest és el vostre dormitori. Vaig a treure-us la roba de la maleta. Margarida, tu creus que hi ha un fantasma? No ho sé. Ells? Bé, s'ho pensen. En tot cas, m'agradaria que per avui ens deixés dormir. Saps què? Ara ens fiquem al llit com si res. I quan sigui les 12... Sí, quan sigui les 12, cobrirem només unes platgetes, tindrem el llum del dormitori apagat... Ja ho teniu tot a punt. Aneu a dormir. Bona nit, nenes.